he de descobrir. Aquí passa alguna cosa que no m'agrada. Què hi ha aquí fora? Entra! El menjar està a punt. On vol que li deixi? No em molestis ara, vés-te'n! Ho sento. Aquells ulls misteriosos són com de gel. És per culpa seva que les meves visions i profecies no es compleixen. Què? Ja no jugues més? Justament ara que la partida estava en el seu millor moment. Doncs per mi és el pitjor moment de la meva vida. Oh, i vosaltres no voleu jugar? Vinga, no ho diguis, això. Va. Jo sí que jugaré. Ah, genial! Au, doncs comencem abans que em canviï la sort. Digues, com va la lluita entre els candidats? Doncs la veritat és que van a bon ritme. Només durant la jornada d'ahir ja van caure 3 escollits de cop i ara només en queden 81. Perfecte, perfecte! Quiquiriqui! Aquí té la llista amb els noms dels estudiants escollits que encara participen a les lluites. Se'n vol tornar al poble? Sí, no para de dir que vol abandonar-ho tot perquè no milloren la pràctica de les tècniques. Aquest noi té poca força de voluntat. Si ens entretenim se n'anirà, què fem? Nyi. El van dur a casa, que era un cadell. Jo era molt petita i ens vam fer amics, vam créixer junts. Gosset meu, què et passa? Et fa mal alguna cosa? Ho sento, jo no hi puc fer res. No havies vist mai res d'igual, oi? És que no ho trobaràs en cap altre lloc del món. Allò era el Puffington, el tren de mar. El Puffington? La locomotora amb rems va per unes vies que hi ha a l'aigua. A l'aigua? Sí, les vies són just a sota de la superfície. Per això sempre fa la mateixa ruta. Porta passatgers d'una illa a l'altra i també serveix per portar vaixells i el correu. Per què? Per què sempre et poses del costat d'aquesta dona? Per què mai no escoltes ni una sola paraula del que et dic? Pare, jo vull estar amb tu i amb ningú més. Vull que tu i jo estiguem sempre, sempre junts. Per què jo sóc l'única que acuses de ser egoista? Per què no vols entendre cap dels meus sentiments? M'ha pagat. El meu pare no m'havia pagat mai i ara... Les he fet jo, aquestes galetes, sisplau. Ah, gràcies, bonica. Què dimoni has posat a les galetes? Una bomba. Has de prendre'n en compte amb les nenes. A més, jo sóc la filla del director de l'escola, però tu, maco, ets el meu tipus. Pel que he sentit a dir, als responsables del projecte els agradava molt el número 3. Oh, mireu, semblen cotxets de joguina. Doncs així calcularé les despeses, les entrades i els costos del menjar. En vols una mica? Molt bé, doncs llavors tot per mi. Començaré per la taronja. Oh, potser no. M'estimo més començar per la cirera. Mira, Giromaru, és el pare. Pare! En Sherman té raó, has de liquidar en Protoman. Guanya, Megaman! Ai, és igual. Ichigo, et diré una cosa. Tu això no ho has entès bé. No? Què vols dir? És veritat que hem estat jugant una mica amb la idea de deixar-te formar part dels nostres. Però el problema és que no ets tu el que ho ha de decidir, això. Vinga, Genta, però si només som tu i jo, què vols que fem? I doncs, es pot saber on és aquest misteriós fantasma? En una casa antiga del carrer 4. Al carrer 4? Exacte. L'home que vivia allà el van assassinar a cops. Aquesta és la mansió més sinistra que et puguis arribar a imaginar. Jo? Per què jo? Serinsa, no li diguis senyor Hazard. Teneo! Ja saps que es diu Aldebaran de Taura. Ja, però tu saps on és el senyor Aldebaran?
Ell i el senyor Doko han anat a encarregar-se d'uns espectres que hi havia fora del santuari. Sí? Ha anat amb el Doko? Saro, hauries de dir senyor Doko. És ell! Aquest és el capitós que donava les ordres a en Guiro. I tant és ell! En Guiro es va alegrar quan li vas concedir una medalla que n'és de babau. Però tu encara ho ets més per haver-li donat.